enhorabona per la renovació. No sé què significa per tu aquest pas, si ho veus com un premi, una recompensa, què significa? Sí, bueno, en primer lloc, donar les gràcies a tothom que ha fet possible això. Jo estic molt content. La veritat és que des que estic aquí han passat moltes coses amb aquest club, és el meu quart any, hem passat moments durs, però sobretot moments molt bons, dintre del camp i fora del camp, que també és molt important per un jugador, sentir-se còmode i sentir-se a casa. Tot això ha fet que jo sempre tingui ganes d'estar aquí amb la meva gent i per tant això per mi és un premi i estic molt content per continuar aquestes dues temporades més. T'afegeixes al grup dels jugadors que han robat fins al 2021. Què suposen per tu aquests dos anys, ja que també diguéssim que és una mica a llarg termini? Bueno, suposa la continuïtat a una etapa molt bona que estem aconseguint aquí al Girona, tots plegats, a jugadors que ja hi érem i jugadors que s'hi van afegint a les temporades pròximes. Llavors, bueno, per mi és el que deia abans, estic molt content, crec que hi ha un projecte molt ambiciós, en el que ja venim de fa anys, des que vam intentar assolir la primera divisió fa dos anys, fa un, i quan la vam assolir aquest any passat. Llavors, no puc tindre més agraïment que el que tinc, sinó que seguir treballant i al final estic on vull, i a un club que em fa sentir moltes coses. Llavors, per mi és tot, i tindre aquesta felicitat és la part que em motiva a seguir donant tot el que tinc per aquest club. Hola, Dai, et sents, no ets gironí de naixement, però suposo que cada vegada t'hi sent més d'adopció. Què te suposa per tu estar en el bloc en aquest, amb Pere Pons, Granell, Eloi, que més partit heu jugat i amb el Girona? Bueno, a part de que són uns grans companys i grans futbolistes, ells, per ells és el nou a més, ser d'aquí, jugar aquí, i jo me sento sincerament un més. Per mi, com deia ara, és un club en què tinc molts sentiments, mai m'imaginava que podria tindre tants sentiments per un club, més que res perquè ho he aconseguit tot aquí, he aconseguit ser un jugador professional, he aconseguit créixer amb els meus companys, i per mi això ho és tot. Llavors, a dia d'avui no tinc, la meva felicitat és continuar aquí i estar amb ells, és això. Felicitats, Dai, per la renovació. Suposo que vaig veure ahir el partit del Sevilla. Jo ja faig un pas més de cara al partit de diumenge. A dintre del vestidor, aquest partit com es pren? Com un pas més per la permanència, o suposo que de tant en tant deveu mirar la classificació i dir, bé, si guanyem potser encara la farem més grossa? Bueno, és el que s'està comentant una mica ara. Evidentment és un partit super i super complicat, amb un rival que, bueno, que ahir va passar de ronda i que suposo que això li dona molta moral per aquest partit, i nosaltres seguim amb l'objectiu de la permanència. Evidentment estem en una bona situació i no és el mateix afrontar aquest partit havent guanyat la setmana passada, havent empatat o venint d'una bona ratxa, que no venint de perdre o tindre la necessitat de guanyar. Llavors anem allà amb molta il·lusió, amb un camp guapíssim on jo crec que s'ha de disfrutar cada minut, i per lo menos és el que faré jo des de que si vaig, clar. Hola, Dai, per aquí a la dreta. Hola. Vas començar la lliga titular, últimament hem vist una mica menys a l'11, no sé com ho has viscut això, i si creus que certificaràs la renovació amb una titularitat al camp del Sevilla. Bueno, per parts. Sí, vaig començar, em vaig sentir molt bé, crec que sempre he estat molt involucrat amb l'equip i amb la part que em toca, jugui on jugui, sigui a la dreta, a l'esquerra, i amb això no hi ha cap problema. Evidentment, és un equip de primera divisió, hi ha moltíssima competència i en qualsevol moment pot entrar qualsevol jugador. Els que entren també ho fan bé, i el que hem de fer és entrenar, donar el màxim i estar al servei de l'equip i dels meus companys. Llavors, crec que s'ha de lluitar per tindre la titularitat sempre, i quan no la tens intentar ajudar al màxim, que és molt important això.
Y para la otra banda, si cree que puedo jugar a titular, pues bueno, es posible, porque Pablo cree que está sancionado, cree que no, está sancionado, y es posible que jugui. Llavors, bueno, ya está, res més. Buenos días, Adai, felicidades por la renovación. Hablábamos en verano, una vez ya consumado el ascenso, de cómo sería jugar en estos campos, en los mejores de España, ante los mejores rivales. Ya a nivel personal, ¿qué estás aprendiendo de esta temporada, ahora que ya han pasado unos meses, que ya estamos todos más adaptados? ¿Qué estás aprendiendo? ¿Cómo estás viviendo este nuevo camino? Bueno, para nosotros, jugadores que venimos de abajo y hemos jugado en todas las categorías, pues para nosotros, ya siempre he dicho que es ilusionante y es un premio muy grande a nosotros mismos y a nuestra carrera. Entonces, bueno, cada día se aprende en el fútbol de todos los compañeros y esto es lo que nos llevamos. Pero es evidente que bueno, nunca pensaba, a lo mejor hace muchos años, que podría jugar en esta categoría, y ahora me doy cuenta que sí. Pero esto es aprendiendo cada día, sabiendo que cuando la cabeza quiere, las piernas quieren. O sea, cosas que al final te hacen ir mejorando cada día, y sabiendo que, bueno, los límites a veces se los pone uno, entre comillas, siempre, ¿no? Pero se los pone uno. Entonces, bueno, yo creo que con ilusión, ganas y las condiciones que al final tenemos los jugadores que estamos aquí, que al final a día de hoy somos jugadores de primera, pues yo creo que va saliendo todo y más o menos va bien. Felicitats, eh? Gràcies. De cara a diumenge, ja has parlat una mica de l'ambició i del que pot suposar, a nivell públic pot significar, una victòria podria significar trencar definitivament amb l'objectiu de baix i plantejar-se amb el que queda de lliga l'objectiu de dalt? Jo crec que fins que no aconseguim els punts que realment són els que fan falta per salvar-se, l'objectiu seguirà sent el mateix. I això es veurà si guanyem al Pizjuán. Es guanyarà i seguirem tenint aquest objectiu. Llavors, jo crec que és bastant clar aquesta resposta, però sí que és evident que contra més partits guanyem, doncs més il·lusions tenim i més ganes tenim. Aquí no s'han de ficar barreres ni murs, ni hem de pensar només en salvar-nos i no fer res més. Jo crec que al revés. Com deia abans, amb aquestes ganes que tenim, i jo crec que és un equip que es veu, que potser podem fallar, podem equivocar-nos, però l'equip corre, ens ajudem uns als altres, llavors amb aquesta mateixa ambició i amb aquesta línia jo crec que podrem fer coses maques, com a principal objectiu salvar-nos, evidentment. Gràcies. Hola, bon dia. La renovació i què significa per a vosaltres? Bueno, és una renovació per mi especial, sobretot per la nostra vinculació, no? Personal. Jo he vist molt l'evolució de Dai des de fa molts anys, perquè el vaig tenir allà a Hospitalet i sé del que he anat passant i el dur que ha sigut arribar on avui està, i la veritat que em sento molt orgullós per ell, perquè crec que ha anat creixent, ha anat madurant molt el seu futbol. Era un futbolista que jo ja veia que tenia un potencial molt gran en categories que no eren les seves, però el futbol és així d'injust moltes vegades. Hi ha molts jugadors que es queden al camí i no arriben a tenir el premi que avui ell està tenint, i bueno, és una història que, per explicar, és una història que ell la pot, segur que molta gent de segona divisió B, de tercera, el tenen com un referent, perquè ell és un exemple de superació, d'arribar a l'elit i amb silenci treballant, i bueno, la veritat és que recordo molts moments que hem passat ell i jo en moments difícils, en un altre club, amb moltes més dificultats i amb moltes més situacions que eren difícils de valorar, i avui, doncs, és un dia que crec que té el premi que realment es mereix. Bon
bon dia, Quique. Com va arribar a DAI la primera temporada, no sé com valoraries el salt qualitatiu que ha fet. Al principi el veiem amb diverses molèsties musculars que sempre l'impedien tenir aquella continuïtat que al final ha acabat mostrant. On creus que ha estat aquest canvi diferencial que l'ha permès ser una de les peces importants de l'equip de primera? Jo crec que és un jugador que com bé dius tu, era un jugador molt diferent, molt especial, amb una massa muscular crec que estratosfèrica, amb les categories que jugava, es veia que tenia un potencial molt gran, però sí que és veritat que potser no anava ajuntada amb un tema doncs, de nutrició, de màxims nivells, i jo crec que això ha sigut una evolució que ell mateix l'ha anat experimentant i que avui en dia l'Adai és un jugador que es perd els partits, pocs partits s'ha perdut, no? per lesions. No? I això era una de les coses que parlàvem cada any. Jo quan va arribar aquí recordo que va ser una de les primeres xarles que vam tenir i cada any jo crec que ell sol ja no se li té que parlar perquè ja ho té més que clar on té que anar dirigit tot el seu entrenament invisible i bueno, i avui estem amb un jugador que segueix tenint les mateixes qualitats i les mateixes característiques bones que tenia abans, però ara que s'han anat superant també perquè a nivell mental d'ell se sent més futbolista, se sent més protegit a nivell de l'elit i això fa que vagi creixent. Bon dia, Quique. Aquesta pregunta potser era pel president, però te la faig a tu directament. Després de la renovació de tots els jugadors, m'agradaria saber la teva situació contractual i si també renovaràs en breu. En principi acabes el 2019, no? Bueno, una cosa que no... T'hauria de parlar amb ell. Això no em puc parlar a mi mateix. És un tema... Bueno, jo l'únic que puc dir que sóc feliç i que estic molt bé aquí, que realment estic creixent dintre d'aquest club i que verdaderament penso que no puc dir jo que en cap moment estigui pensant en altres coses sinó en continuar, això sí que ho puc dir, però d'aquí a el que pensen o el que passarà no, aquí no puc dir. Parlàvem ara de tots els jugadors que s'han renovat, sobre si tu renovaràs, si hi ha algun jugador amb el qual s'estigui negociant de cara a poder que tinguem més renovacions o per ara... El cicle podríem dir que s'ha acabat. Bueno, això segueix i seguim veient que hi ha jugadors que fan passes endavant i que van creixent i que si mereixen seguir el club o almenys jo crec que mereixen seguir el club o jugadors que ja tinguin contracte que veiem que tenim que posar-los en situació més positiva perquè avui no estem fent unes renovacions, estem fent unes innovacions, no? I això demostra que és perquè crec que el seu rendiment mereixen aquests creixements. Està clar que estem a la màxima categoria, que tenim que saber protegir, però aquí tot està basat en un rendiment d'uns futbolistes que estan demostrant setmana a setmana. Tot això pot canviar, i això és futbol i la vida dona moltes voltes, i això pot ser que amb aquests mateixos jugadors l'any que ve les coses no vagin tan bé, però a dia d'avui el que hem de pensar és en positiu, en que ells volen seguir creixent dins del club i volem fer un projecte cada vegada més ambiciós i la veritat és que estem molt contents de que ells també apostin per la continuïtat. Quique, bon dia. Un parell de preguntes per part meva. Has renovat tot el de la casa, diguéssim. Tens alguns jugadors fora cedits. No sé si en aquest capítol de renovacions, controlant com deus controlar els que juguen fora, hi ha alguna opció preferent també que no, per renovar, que no s'escapi en aquest sentit. Bueno, hi ha jugadors que estan fent temporades fora d'aquí, que els seguim setmana a setmana, que veiem del seu rendiment. Crec que està sent força positiu, tant el cas d'en Coris com en Robert Alcaraz. Són dos jugadors que han sortit cedits i que realment crec que estan tenint participació, estan tenint continuïtat, que és el que buscàvem una miqueta, perquè eren jugadors que havien estat aquí a l'estructura i no havien tingut 5-10 partits seguits, i aquest any sí que crec que els han tingut. Quina serà l'evolució d'ells de futur? Bueno, això encara queden 4 mesos, 4 mesos. Penso que
han fet un pas endavant, però també tindrem que valorar el mercat, tindrem que valorar el que tenim i al final també que el míster també pues, tindrà que dir de la seva i prendrem decisions. I la segona, una pregunta amb tot el carinyo del món, te la vaig fer a principi de temporada quan valoràvem l'inici, crec que només hi ha un jugador que acaba contracte aquest pròxim estiu, que ja et dic, ja vam parlar-ne a principi de temporada, vas donar la teva opinió, no juga, no sé si també entre tu i el jugador i el president hauríeu de contestar tots tres, però és un jugador, no sé si dir a renovar, però de continuïtat o de futur al club en alguna vessant? Parles de l'Oi, no? Sí. Vale. Bueno, per sortir el nom, perquè no, la gent dirà... No, bueno, l'Eloi, l'altre dia vaig parlar una miqueta d'aquesta situació. L'Eloi era un jugador que se li va dir que potser no tindria cabuda dintre d'aquest equip a principi de temporada, que depenia una miqueta del seu dia a dia, no? I la pretemporada. Jo estic encantant el següent amb l'Eloi, és un jugador que treballa cada dia el que més, és un jugador que no està tant en minuts i té un comportament crec que excepcional. Crec que és un futbolista molt bo, i sembla que parlem d'un jugador que estigui al final de la seva carrera i no ho crec que és un jugador que té molt per donar i per fer. M'estàs dient tu de valoracions de cara al futur, bueno, crec que és molt d'hora, falten 3-4 mesos, el rendiment d'ell a dia d'avui no el podem ningú posar a dir si ho està fent bé o no ho està fent bé perquè no està tenint continuïtat i minuts, i la veritat és que jo li tinc un gran respecte, per mi és un dels referents per mi del vestidor, i que penso que hem de tenir molt de respecte amb aquesta situació i ho anirem valorant amb aquests potser propers 3 mesos. Parlaves de, bueno, o veient el rendiment de l'equip, dels jugadors, no sé si un hipotètic futur traspàs de jugadors seria un pas natural dins d'aquesta evolució o per tu millor que no n'hi hagi? Bueno, som un club que al final el que volem és consolidar el projecte a la primera divisió i intentar créixer. Aquesta és la primera ambició que tenim i això està clar que no passa perquè si el grup està funcionant marxin les peces, no? Però també hem de ser conscients d'on estem i de quin club som i dels pressupostos que tenim i de la dimensió que estem, no? Amb els altres clubs, amb la quantitat de diners que altres clubs són capaços de ficar sobre la taula. Llavors jo en aquest cas, bueno, el que vull és intentar mantenir el bloc, que l'any que ve estiguem, si pot ser, la majoria de jugadors que estan tenint sobretot continuïtat i que són jugadors que estan donant rendiment, i si al final hi ha algun traspàs o alguna cosa, pues ho tindrem que acceptar com una part del futbol, intentar ja tenir pensades o situacions que puguin passar pensant en altres tipus de jugadors per si aquests jugadors marxen. Aquesta és una mica la nostra feina i hem d'estar oberts a que tot pugui passar. Si em dius a mi què és el que m'agradaria, et diria que